Duolingo i faré un tutorial i una breu presentació a l'aplicació ThinkLink, ¿vale? És aquesta d'aquí, ¿vale? I, bueno, a banda de ficar-nos a aquest sitio web, hem de saber què és ThinkLink, ¿vale? ThinkLink és una aplicació, un sitio web on pots interactuar amb imatges, vídeos o imatges en 3D, ¿vale? Què és això d'interactuar? Que l'aplicació ens permet posar etiquetes, ¿vale? On duen a un enllaç a un joc web, un vídeo o simplement donen uns datos d'informació que nosaltres podem editar i posar on nosaltres vulguem, ¿vale? Per entrar en aquesta pàgina hem de registrar-nos, és molt simple, jo ja estic registrat. Simplement seria posar la nostra adreça de correu electrònic, nom, ginatges i una contrasenya que vosaltres vulgueu, ¿vale? Una vegada posat tot això, rellenat aquest formulari, us sortirà l'opció de com voleu usar aquesta aplicació. Jo li he donat a estudiants, ja que és la manera més completa, gratuïtament xerrant, d'utilitzar aquesta aplicació, no? I, bueno, recordem que aquesta no és una aplicació gratuïta al 100%, però és bastant completa. ¿Vale? Aquí n'hi ha diversos diferents exemples de què és un ThinkLink, ¿vale? Per exemple, aquesta d'aquí, no? Que és un vídeo on podem interactuar, ¿vale? Aquí, com veus, és una imatge i nosaltres podem interactuar. Aquí surt una foto, aquí surt una altra, no? Aquí li clicam i surt una imatge on surt més informació. També té l'opció de fer audiolibro, ¿vale? I aquí surt una informació amb un títol i, com veus, una etiqueta d'enllaç a un altre sitio web. És bastant complet i bastant útil, no? Hem vist sempre amb una imatge. Aquí hi haurà una altra imatge amb 360 graus, veus? Una imatge 3D, és això, ¿vale? És el mateix, no?, que podem interactuar, veus? Aquí dona, bueno, un enllaç web, un URL a Google Maps, ok? Aquí hi ha un vídeo de YouTube. És bastant complet i tot això es pot utilitzar en mode gratuït. Vale? Ara mostraré com fer un ThinkLink, vale? Li donarem a crear i tenim que tenir clar la imatge, vídeo o imatge 3D que volem utilitzar, no? Jo, per exemple, utilitzaré aquesta, ¿vale? Seleccionar i li clicam damunt, ¿vale? Sortirà simplement la imatge, però la donarem aquí, editar, ¿vale? I s'añadir etiqueta. Ok? Configuració és simplement si volem borrar, veus? Desactivar l'animació o ocultar el logotipo de l'etiqueta, ¿vale? No té res més, ¿vale? Nosaltres añadirem etiquetes, ok? L'etiqueta podem posar-la on nosaltres vulguem, ¿vale? És important posar-la en un lloc on tingui sentit, no? Jo ara mateix aquesta etiqueta la posaré damunt el casco del piloto, ¿vale? I com hem dit abans, no? I hem vist, podem posar-la URLs de sitios web, Wikipedia, YouTube, qual sigui, no? Añadir etiqueta de texto, aquesta només seria un text normal i aquesta añadir texto i multimèdia. Li clicarem aquesta ja que és la més completa, no? Añadir título, un título de la imatge o el que sigui, no? Que volem posar. Nosaltres añadiríem, per exemple, el nombre del piloto, ¿vale? Se diu Lewis Hamilton, ok? I descripció seria el text, no? O seria amb el que sigui, ¿vale? I URL de botó és com hem vist abans, també es pot posar un URL, un vídeo o altre enllaç de sitios web aquí, ¿vale? Nosaltres no posarem cap, però es pot posar. També es pot añadir imatges, ¿vale? I poden canviar l'icono, ¿vale?
i en aquest cas posarem, no sé, un mando de la Play, ¿vale? Ho tindríem tot, subir àudio, es pot fer l'audiolibro, com dit abans, i li donaríem aquí a dalt hecho. Ok, ja hem vist, surt l'etiqueta que hem seleccionat damunt el casco del piloto, ¿vale? Per exemple, añadirem una altra etiqueta i en aquest cas seria añadir contenido desde sitio web, ¿vale? Li clicaríem damunt, li posaríem l'icono que nosaltres volguéssim, en aquest cas serà un vídeo, així que posaríem el signo de YouTube, ¿vale? Canviaria, ja estaria canviat l'icono i ara incrustar código o URL. Nosaltres ja el tenim copiat, ¿vale? És un vídeo, perdó, ¿vale? Seria cercar el vídeo, ¿vale? Aquí, YouTube, ¿vale? I és molt simple, ¿vale? Nosaltres tenim aquesta, ¿vale? Nosaltres volem añadir aquest vídeo i ja dic que podria ser qualque enllaç de qualque pàgina web, ¿vale? És molt fàcil d'utilitzar, clicaríem damunt, ¿vale? I simplement tindríem que añadir l'enllaç que surt aquí damunt, copiar i pegar aquí, ¿vale? I com veus surt aquest vídeo, ¿vale? Li donaríem a hecho i com veus lo tenim aquí, posarem damunt la carretera, per exemple, hecho, ¿vale? Una vegada finalitzat li donem a hecho, sortirà. Recordeu que aquest document es guardarà en la vostra compte de ThinkLink, si podeu editar les vegades que vulgueu aquí, ¿vale? I ja estaria fet. Anaríem aquí a tancar i simplement per compartir aquest ThinkLink, ¿vale? Li donaríem clic de la dreta i copiar enlace, ¿vale? Hem d'estar assegurat de que l'enllaç no sigui privat, ¿vale? I sigui per la gent que tenen l'enllaç. I un inconvenient de l'aplicació gratuïta és que no es pot guardar el ThinkLink al vostre ordinador. Té que ser, s'ha de compartir a través de l'enllaç, ¿vale? Que recordeu que se li dona els tres puntets, configuració de privacitat i té que estar mi organització, que això vol dir que tot el món que tingui l'enllaç pot entrar al vostre ThinkLink i, com veus, és una aplicació molt útil, molt fàcil d'utilitzar i bastant completa per ser una aplicació no totalment gratuïta, ¿vale? I, bueno, hasta aquí el tutorial i, bueno, espero que us agradi. Adéu.